Em definiria com una persona amb moltes facetes, amb molts hobbies, alegre, tímida, també a vegades, però amb moltes ganes i energia de fer coses. Posar-te davant d'una càmera, per tant, avui què tal? M'agrada. Tinc una faceta així una mica d'actriu que sempre he volgut treure i no hi ha hagut oportunitat. Visc amb la meva mare i amb la meva germana petita, que en té 23, i vivim a casa del meu avi. Fins fa 5 anys, més o menys, també vivíem en un altre pis amb el meu pare, però es van separar i el meu pare va trobar feina a Saragossa i va marxar cap allà. Soc mestra de primària. Aquest any he tret la plaça a les oposicions i estic de tutora de primer de primària, dels petitons. I què tal l'experiència d'entrar en una aula? Molt intensa. És entrar a un món totalment diferent i molt enriquidor perquè aprens moltíssim de com es relacionen, de com es tracten, o sigui, de com et veuen a tu com a un referent i dius, ostres, jo estic aconseguint, no?, tot això. Per què vas estudiar aquesta carrera? Jo vaig arribar a quart de l'ESO sense saber què volia estudiar. I em van dir, tu cap al científic, perquè tu vals, perquè mira quines notes treus i mira el laboratori, que bé que ho fas. Dic, endavant. I vaig tenir també com molts processos. Dintre del batxillerat vaig voler fer maquillatge d'efectes especials. Però després tots els companys van començar, ai, és que la Cele no sé què, la uni... I dic, doncs jo també vull. I vaig posar-me a mirar a veure. I dic, home, magisteri, des de petita m'havia cridat l'atenció. I per vivències del passat vaig dir, doncs crec que és una bona oportunitat per mi, perquè m'agraden els nens, m'agrada estar amb ells, m'agrada ensenyar, volia contribuir a que molts nens, almenys els nens que passessin per les meves mans, que no passessin per coses que havia passat jo. Què et va passar a l'escola? Doncs durant l'etapa de primària vaig patir bullying o assetjament escolar. Tu n'eres conscient en el dia a dia? Sí, perquè jo molts cops arribava a casa que el dia següent no volia anar a l'escola i plorava. I l'entorn ho veia, era conscient? La meva família sí, perquè al final estaven amb mi a casa i sempre els hi explicava tot. Amb ma mare sempre he tingut com molt vincle d'explicar-li tot el que em passava. A part de ser una mare, també ha sigut una amiga. Aleshores els explicava, és que m'ha passat això, és que em controlen l'esmorzar. Llavors a casa sí, però a l'escola era, no, són coses de nens, ja se'ls hi passarà. Què vols dir que et controlaven l'esmorzar? Doncs hi havia un grup de nenes que sempre miraven què portava a l'esmorzar. I sempre em deien, és que has de menjar pa de barra, perquè si no, no engreixaràs mai. No pots portar nocilla, perquè si no, no engreixaràs mai. Has de menjar una altra cosa. On tu eres vulnerable, entenc, eres molt primeta. Molt prima. Era molt estrany i era dur, perquè al final ja sabies que hi havia dues persones que, com que no et volien a la classe, no volien que estiguessis amb ells, però a la vegada sí. O sigui, convidaven a vegades a les tardes a anar a casa seva, convidaven aniversaris, però després t'apartaven. Però clar, era anar a l'aula i saber que per fer grups segurament sempre series l'última. Que estaries al pati i no sabries si aquell dia estaries sola, si aquell dia estarien contentes amb tu o estarien enfadades amb tu i dirien no, no volem jugar. I això des de quina edat? Des que jo recordi, des de primer de primària. I es va allargar fins a primer de l'ESO, que vaig haver de canviar d'institut. I la resta de companys eren conscients? Jo crec que alguna cosa intuïen, alguna cosa sabien, perquè hi havia comentaris d'altres nens, estil huesitos, anorèxica, però potser no eren conscients fins a quin punt arribava després això també fora de l'aula. Perquè amb aquestes noies coincidíem també en extraescolars. I clar, jo també, com una tonta, també volia seguir allà, perquè era com, és que són les úniques amigues que tinc. Llavors era com, no hauria d'anar perquè em fan el que em fan, però és que després, si no, també em quedo sola. Jo pensava que ho tenia molt més superat fins fa uns anys, perquè a l'hora de relacionar-me
sobretot amb gent nova que no conec. O sigui, tens sempre aquella sensació de no saber si has encaixat, si no has encaixat, si has caigut bé, si només ho fan per compromís. I en l'edat adulta has coincidit amb aquestes dues noies? I li has explicat alguna vegada? No. Al batxillerat vaig coincidir no amb una d'elles, sinó del grup, i com si res hagués passat realment. Era un adolescent que realment encara no tenia la personalitat formada i tampoc em vaig atrevir a sentar-me amb ella i dir-li, mira, quan érem petites passava això, no sé si tu sabies, o sigui, mai he pogut fer-ho. Seria el moment? Potser ara ja sí. Quan vas creixent et vas adonant de coses. Veus les motxilles que carregaven quan elles eren molt petites i dius, és que ojalà hagués sigut jo la seva mestra, perquè no hagués deixat que aquesta motxilla agafés més pes. Crec que no es tracta de perdonar-les a elles com a persones adultes, sinó de perdonar les nenes que van ser. Perquè molts cops ho penso, és que tant de bo jo hagués pogut ajudar-les sent una mestra. El que necessiten aquests nens és sentir-se estimats, escoltats i recolzats. Tu vas trobar mestres que et van ajudar? Una i la recordo amb molt de carinyo. Era la Idoia, que era la nostra mestra de sisè, i va ser l'única que va intentar intervenir fins on va poder. Quin aprenentatge creus que t'endús? El ser resilient, el no donar-me mai per vençuda, dir, bueno, m'ha passat això, ho vaig passar fatal, però he pogut aprendre coses de tota l'experiència. I vaig tenir la sort de que ens vam canviar de casa i a primer de l'ESO vaig començar a fer ciclisme i vaig conèixer moltíssims amics nous. Llavors jo ja anava amb la mentalitat de dir, bueno, jo vinc aquí a l'escola a estudiar, a fer la meva feina, a treure bones notes, i els amics els tinc fora i ja està bé i no passa res. I clar, vaig descobrir un món totalment nou. Què li diries a la Judit de 6 anys? Que sigui forta, que sigui valenta i que s'atreveixi més a plantar cara, que no sigui tonta, que ella val moltíssim i que li ha de patinar el que li digui, que agafi una mica més de caràcter de la seva germana i se'l quedi per ella. Doncs jo feia temps que volia il·lustrar contes, perquè a part de ser mestra m'agrada moltíssim dibuixar. I justament vam fer una sessió amb la meva psicòloga amb les cartes del joc de Dixit, que són tot d'imatges precioses. I una de les cartes que vaig triar em va demanar que expliqués la història d'aquella carta, que era una nena mirant-se en un riu. I en comptes de veure's a ella, veia un monstre. Per això la vaig escollir, perquè era una mica doncs, com em veia jo en aquell moment. I arrel d'explicar-li la història i de tenir-la com una mica preparada, vaig dir, ostres, doncs potser aquest és el llibre que estava esperant a poder jo fer. Vaig presentar-ho a una editorial, va agradar i em van donar l'ok per tirar-ho endavant. I ha nascut? El espejo de la verdad. I bueno, explica una mica la història de la Tove, que té un mirallet, i quan es mira al mirallet cada dia es veu més rara i més diferent i més monstruïto. I al final un dia el mirallet es trenca, li trenquen als nens de la tribu on està. I ella marxa a buscar els trossets de mirallet que han quedat escampats pel bosc, fins que el mirall està complet i torna a veure's a ella. I la Judit, què hi veu quan es mira al mirall? A la Judit. Has après a estimar-te? Sí. Alguna altra cosa que t'apassioni moltíssim? Tinc dos. I un és el ball, el Bollywood i els castells. Ets castellera? Sí, a la colla castellera de Caldes de Montbui, els Escaldats. I què hi trobes en aquest grup? Molta comprensió, molta estima, és un espai super segur on et sents cuidat, o cuidada en el meu cas, perquè són tot gent de diferents edats, amb diferents interessos, però que tots ens unim per lo mateix i cuides a qui tens al costat. Em sabràs triar una única cançó que et porti records o que t'agradi o que et diverteixi? Una que m'agrada molt és del Bollywood, perquè justament va ser de les primeres que vaig ballar en un teatre i es diu Chigni Chameli i és d'una actriu i cantant hindú que es diu Katrina Kaif. Et deus transformar quan puges a l'escenari. Sí, sobretot quan fem les festes Holi, que és la dels colors. Soc una Judit
doncs, com més valenta, més echada pa'lante. La vergonya, en aquell moment, no té lloc. Abans d'acabar, et faré escoltar una nova cançó. És un petit joc. Hauràs d'escoltar la cançó que ha escollit la persona que entrevistem al proper capítol i només escoltant la cançó t'hauràs de fer una idea i descriure com creus que és aquesta persona. Crec que és una persona amb caràcter, molt emocional i amb molta personalitat, també, jo crec, amb una part potser una miqueta nostàlgica, però que viu molt les emocions. Doncs arribem al final. Judit, moltes gràcies per obrir-nos les portes a la teva història. Moltes gràcies a vosaltres, el plaer meu. Adéu.